portat molt malament el poc descans que hem tingut, perquè sobretot veníem d'un partit que havia sigut molt exigent, no tan sols físicament, sinó també mentalment. Vam acabar molt tard, ens vam anar a dormir a no sé quina hora, i a més ens vam anar a dormir que ho hem pagat a més perquè els nostres interiors titulars van jugar molt l'altre dia, i ells són una mica que marquen la pauta del com volem jugar. Hem volgut tindre ritme, cada rebot que agafàvem el volien córrer, però no estàvem lúcids. Ells han apostat per tancar-se molt, per passar-nos els propulsos per darrere, per donar-nos mitjos tiros, mitges distàncies, i altres equips ens ho han fet aquest any i han tingut la lucidesa de trobar el bon passe, i avui no. Avui el bon passe era mal pas i de perduda. Estadísticament el tema de les pèrdues és molt significatiu. Però us asseguro que l'equip volia, us asseguro que l'equip volia. Llavors hem trobat un noi d'Ucraïna que ens ha donat totes aquelles coses que per nosaltres són tan necessàries a nivell, però no tan sols encert, sinó energia amb aquell encert. I ens han morit la vida, que és que ha sigut un jugador clau. I això ens ha permès solucionar, per exemple, problemes que hem tingut. La línia de 3 lliures avui l'havíem de tindre un metre més enrere. Des de la línia de 3 hem fet més bon percentatge que des de la línia de 3 lliures. Amb el rebot l'equip ho ha intentat, i en defensa petits detalls que el nostre estudiant és molt bons castigant, petits detalls, coses que ammolles unes dècimes de segon tard i que estudiant no ho fa bé. I que a la segona part l'estudiant ha trobat un jugador que ens ha costat molt parar, que és el Pau Granger. Avui contents per la victòria, us ho asseguro que com a entrenador super satisfet i orgullós per l'esforç que ha fet l'equip. No hem sigut l'equip que volem ser, però hem sigut l'equip que podíem ser avui. Desitjar als estudiantes que li vagi molt bé el que quede i que nosaltres al proper partit també intentarem en aquest sentit tindre també un respecte, el màxim respecte per la lliga, que és guanyar el proper partit. Aquest és el respecte que nosaltres entenem que hem de demostrar al nostre esport i amb una competició com la Lliga Endesa. Preguntes? Sí, una mica la valoració del Javi, que avui ha fet 13 assistències. Té una CPU que té una velocitat d'interpretació de l'avantatge, i a sobre, quan juga amb jugadors com el Josh, com el Justin, que de seguida li segueixen el joc que li han de seguir. Ho sento per la dona del Javi i per la dona del Josh, però realment fan una parella increïble, i és una parella per estudiar al nivell de connexió que és increïble. I bueno, és canviant una de les nostres claus. I que el Javi estava molt cansat perquè l'altre dia va fer un partit. Per mi el partit de l'altre dia del Javi va ser superlatiu. I ho ha intentat, i ha intentat estirar l'equip, i el Granger li ha ficat les coses difícils al final a nivell defensiu, perquè la veritat el Granger és un jugador molt fort, però bueno, 13 assistències. Al partit de les bases, al principi de l'últim quart, has decantat perquè jugués el Roman. Bueno, el Granger estava... Llavors, el millor defensor de Granger que teníem era l'Adam. I aleshores, el millor defensor de Lofton i Bullock que teníem era el Roman. I hem sacrificat el nostre dibuix ofensiu, per dir-ho d'una manera, per tindre el màxim potencial defensiu.